L'entrevista d'aquest cap de setmana l'ha suggerit amb un correu que vàrem rebre fa un temps aquí a l'Ara una subscriptora del diari. Deia així, parlava d'un nen de 6 anys, l'Andreu, que es va incorporar, com tocava la seva edat, a l'educació primària. Aleshores, se li diagnostica dislèxia severa i, al mateix temps, es planteja que l'Andreu sigui també un nen amb altes capacitats, els antigament anomenats superdotats. Els pares comencen a buscar solucions, això es converteix en un calvari, buscant els professionals, buscant els tractaments que puguin ajudar l'Andreu a seguir endavant amb la seva escolarització amb èxit. Els pares diuen que aquesta va ser una travessa del desert de 10 anys, perquè encara que la família no va escatimar en recursos econòmics per trobar una solució que afectava els seus fills, el seu fill no se n'acabaven de sortir. Finalment van trobar un especialista que li va fer una valoració neurosensorial. Això va ajudar a detectar que, de fet, el problema principal que tenia l'Andreu era de la visió, era de la vista. I que, per tant, tot això afectava el processament de la informació que ell rebia quan llegia un paper o quan mirava la pissarra. Que, per tant, el nen s'enfrontava a aquesta dificultat per descodificar la informació a què estava sotmès. I clar, com a conseqüència d'això, deien aquest nen té un dèficit d'atenció, aquest nen té dificultats en la lectura, i això que, pel que sembla, tenia altes capacitats. Va realitzar una teràpia visual i l'Andreu va esdevenir un nen amb un nivell de comprensió i de velocitat lectora absolutament compatibles amb el que més en sap o el que millor ho fa de la classe. Avui ens acompanya l'especialista, el metge especialista que va veure l'Andreu i que s'hi dedica professionalment i que ha vist centenars de casos al llarg de la seva vida de problemes d'aprenentatge que tenien una causa, diguem-ne que senzilla, i que atacant-la també d'una manera senzilla solucionava el que semblava o el que era, de fet, un gran mal de cap per les famílies. Em refereixo al doctor Jordi Catalán Balaguer, que és metge especialista en el desenvolupament infantil. Doctor Català, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per convidar-me. Comencem per aquest cas, el cas de l'Andreu. Què li passava? Que no hi veia bé? No hi veia bé, perquè tenia unes dificultats motrius visuals. És a dir, una cosa és detectar si hi ha una bona agudesa visual, hipermetropia, astigmatisme, miopia, etc., que això és fàcilment detectable amb les valoracions inclús que fa el pediatre, però una de les coses que a vegades passa desapercebuda és l'organització psicomotora, la capacitat que tenen els ulls per moure's. Aleshores, en el moment en què un nen llegeix, ha de fer un rastreig visual molt precís, molt automàtic, perquè la informació pugui arribar al cervell i poder decodificar i integrar la informació que se li dona. Però si el moviment no és precís, aleshores tenim una dificultat que el nen ha d'estar pendent d'enfocar bé i no pot estar pendent de què és el que està llegint. Per tant, el que hi ha que treballar és aquestes habilitats motores. Clar, però si el nen no ho sap, clar, més aviat troba que llegís una cosa pesada. Està correcte. I no llegeix. Perquè si nosaltres ara tinguéssim alguna dificultat amb el procés de la lectura, de la visió o de l'audició, diríem, ai, no hi sento bé, ai, no hi veig bé, vaig a veure l'especialista. Però clar, un nen es pensa que així és com es veu i així és com s'escolta, perquè no té un referent de normalitat. I aleshores, si no es fa una valoració específica, doncs a vegades hi ha nens doncs, ja que neixen doncs, amb estrabisme, que un ull està que no alinea bé, aleshores, evidentment, això ja ens està dient que hi ha una dificultat de tipus visual. Però el problema és aquest, exactament, que a vegades el nen doncs, no sap que no està veient correctament. I a vostè li va ser senzill detectar-ho? Sí, és relativament senzill. És fer unes proves de valoració visual, de seguiments visuals, això estem en contacte amb els optometristes, que són els que treballen bàsicament amb aquest tema, tota la funció visual, la precisió dels moviments, etc., que és aquest treball que es va fer específic a través de la Sílvia Edo, que va ser l'especialista que el va portar, i aleshores doncs, millorar totes aquestes habilitats motores per poder aconseguir que el seu moviment sigui més adequat i per tant el procés lector sigui correcte. I aleshores, a l'escola vam fer una adaptació que es diu metodològica, és a dir, durant una època que el nen pogués expressar, poder integrar els coneixements a través de que algú li llegís, perquè, esclar,
no tenia ella unes eines concretes per poder fer el procés. Per tant, algú li havia de llegir. La mare, vam estar treballant el tema, l'escola aleshores feien exàmens orals... Però, esclar, ella es pensava que era tonto, perquè no aconseguia fer els aprenentatges. I, en realitat, l'únic problema que tenia, l'únic, era aquesta precisió lectora. Aleshores, vam fer aquest salt de dir, bueno, doncs, mentre estem treballant el sistema visual, donem-li l'oportunitat de que ell pugui expressar que té capacitat d'aprenentatge.